Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en directe en aquest matí de dilluns, 15 de novembre. Avui volem parlar de turisme, del sector turístic de la ciutat. Ara fa 5 mesos, des del passat mes de juny, l'alcalde Pau Ricomà ha assumit les competències de l'àrea de turisme i avui l'hem convidat al programa precisament com a president del Patronat Municipal de Turisme per parlar del sector, del moment actual, difícil, després de la pandèmia, i també de les perspectives de futur. Alcalde Ricomà, bon dia. Molt bon dia. Les dades d'aquest 2021, déu-n'hi-do, no? Després de l'impacte tan dur de la pandèmia, han anat prou bé a la ciutat. Sí, han sigut prou bones. Jo crec que ara mateix al sector a Tarragona hi ha un optimisme, jo crec, fonamentat, bàsicament perquè les dades han sortit millor del que al principi es podia pensar mesos enrere. Hi ha hagut una oportunitat, que l'oportunitat és la recerca de destins més pròxims i, a més, amb qualitat ambiental, amb alternatives, amb valorar molt el patrimoni, la gastronomia, etc. I al final és una mica el que Tarragona ofereix. Per tant, jo crec que Tarragona ha aprofitat aquesta primera situació, diguem, de demanda general, i hem de veure ara si aquesta tendència es consolida. I si es consolida, el que ha fet de moment és aprofitar molt bé aquest temps per posicionar-nos, per fer-nos veure, i amb aquesta línia continuarem treballant. I a partir d'aquí, doncs, en les línies aquestes de futur més immediat, del 2022, per on passaríem? Per promocionar, per difondre especialment alguns productes? No, hi ha diferents àmbits, eh? Un que és els segments de mercat que anem a buscar, i l'altre el que anem a explicar i el que volem. I també una tercera línia que és amb qui col·laborem. Dit d'una manera, què anem a buscar? Doncs, veient el que es veu, que són estades no massa llargues, amb àmbits de proximitat, etc., doncs anem a buscar el mercat que més pròxim. Evidentment, el mercat de Barcelona, dit de manera molt àmplia, tot el seu entorn, les comarques barcelonines, però també hem de fer una aposta molt clara perquè és en Madrid. Madrid mai a Tarragona s'hi ha apostat. Madrid resulta que ara està poc més de 2 hores amb tren. Resulta que, a més, a l'hivern, aquest cap de setmana a Tarragona, que tots tenim al cap, que en general són meravellosos perquè sempre fa molt bon temps, arribem a tenir moltes vegades 10 graus de diferència en Madrid. Per tant, jo crec que per un destí de cap de setmana que vulguis interessar-te pel patrimoni, per la gastronomia, pel barri mariner del Serrallo, etc., jo crec que som un molt bon destí per fer aquest tipus de coses. Perquè entenc, perdoni, que aleshores, clar, les dades que tenen és que hi ha molt camí per recórrer, perquè, clar, l'àrea metropolitana de Madrid són també milions de persones. Exacte. I, per tant, aquest seria una prioritat, buscar aquest públic. Posar aquest públic i farem actuacions. Nosaltres i jo mateix, al mes de desembre, anirem a Madrid amb una trobada amb el sector especialitzat de viatges per explicar-los el destí, per explicar-los també que són ciutat patrimoni i humanitat, que és una cosa que es valora molt en aquests àmbits, i explicar, doncs, la diferent suportats que tenim. Fins i tot està la nostra idea, portar, doncs, els nostres vins de la Dio Tarragona, etc. No? Per tant, volem fer un desembarcament a Madrid que també es veurà, doncs, en centres comercials, en cines, en tanques. Per tant, aquest és un dels objectius d'un mercat que és molt gran i que crec que podem oferir-li molt. D'altra banda, està la relació amb el sector. Amb el sector, Madrid també molt àmplia, amb el sector, diguem, professional, que són càmpings, hotels, etc., però també amb aquests sectors de guies, aquests sectors que fan producte turístic, perquè el que tenim molt clar, i això sí que ho compartim, crec que amb tots els agents, és que funcionarà el nostre turisme si farim coses que a nosaltres ens agradi i ens vagin bé. Per tant, nosaltres no anem ara, ni molt menys, a inventar-nos històries, no sé, alienes, que siguin molt espectaculars. No, senzillament anem a compartir allò que tenim perquè som conscients que tenim coses molt maques. I quan parlem de turisme també ho hem de parlar de que turista és molta gent. O sigui, la persona que d'un poble amb molt a prop, dic un així l'atzar, Morell, ve a passar aquí dissabte o diumenge, o ve a passar aquí el dissabte, va a una de les nostres fires, es passa a l'embotada o la fira que va haver aquest cap de setmana al Bassa del Fòrum, i participa anant a la nostra oferta, diem, de teatral, etc., no? O musical, doncs, bueno, també és un turista que ve aquí a deixar els diners. Per tant, hem de ser capaços de fer això sempre, i reitero,
amb aquella idea de turisme sostenible, que és bàsicament un turisme que participi tota la societat. I la tercera, treball amb altres agents. Amb això estem treballant de manera molt clara, doncs, amb Societats Patrimoni i la Humanitat. Jo crec que han reforçat molt aquest tipus d'activitat. Ara mateix estem en la recerca d'un ajut directe de l'Estat amb aquest grup de ciutats, que precisament el dia 29, em sembla que és, bueno, la setmana que ve aniré a Baeza, hi ha una reunió amb la ministra de Turisme per aconseguir aquests ajuts especials per a Ciutats Patrimoni. Estem treballant doncs, aquesta línia de col·laboració, però també Ciutat Sabe, també amb l'Agència Catalana de Turisme, la marca doncs, Barris Mariners, Viles Marineres, que l'altre dia, fa poc més de la setmana, van fer la primera trobada després de la pandèmia aquí a Tarragona, al T3 del Serrallo. Va ser un èxit absolut, i crec que aquesta línia de col·laboració també per oferir doncs, tot el que és la ciutat marinera, des del punt de vista gastronòmic, des del punt de vista d'oferta cultural, perquè a més en aquest camp també fem sinergies amb altres institucions, de manera molt clara amb el port. Crec que la relació que tenim amb el port és molt fluida, i a més aquesta aposta per la cultura a través del museu, el Museu Arqueològic Provisional i altres actuacions que fan amb el Tetet del Serrallo, etc. Jo crec que genera moltes possibilitats, no? I estem treballant doncs això, doncs en col·laboració amb altres institucions, amb altres agents, per potenciar tot aquest turisme, que volem, sobretot, que no sigui intensiu, que sigui llarg de tot l'any, que sigui desestacionalitzat, per tant, que es porti una càrrega que siguin capaços d'assumir, i en aquest sentit jo crec que hi ha moltes esperances per tirar endavant. Turisme no massificat, turisme sostenible, ja ho has esmentat un parell de vegades. Precisament en aquest context, vostè ara fa poques setmanes vam presentar un pla de turisme, de sostenibilitat turística, per buscar fons europeus. Quines són les grans línies que aspiren, quin és l'objectiu d'aquest pla que va a buscar precisament aquests fons Next Generation? Sí, efectivament. Nosaltres tenim una gran aposta, un gran recurs, un gran producte, que és el patrimoni. I això és evident. Però també és evident que tenim d'altres molt importants, gent que hem de ser capaços de posar-los en valor per moltes coses. Una, per no tenir una càrrega excessiva a determinats àmbits, però també perquè sabem i que cada vegada la gent que es ve a veure, els turistes arreu, volen tenir més experiències. Per tant, aquí és on hem de treballar. Què tenim? Doncs tenim un front marítim meravellós. Tenim les millors platges, diguem, de la Costa Daurada, poc massificades, amb un bon servei de qualitat. Tenim el barri mariner del Serrallo, i llavors el que bàsicament volem posar en valor aquest front, generar millores passeig de ronda, millores amb il·luminació, juntar aquests espais de carril bicicleta que queden mica desconnectats, però que ara, per exemple, amb el traspàs de la Nacional 340 podrem anar de bicicleta des del centre fins a Altafulla, doncs això connectem el barri del Serrallo pels camins de bicicleta que estan fets, podem generar tota una xarxa que de fet podràs anar des de Sant Pere i Sant Pau fins a Altafulla en camí bicicleta, en carril bicicleta i també cap a Ponent. Per tant, estem generant tota una aposta de mobilitat sostenible, etcètera, doncs també a partir del turisme, per què no? I aleshores aquí hi hauria la possibilitat amb aquests diners que puguin arribar d'Europa, si no m'equivoco, la proposta és de 3,4 milions d'euros per invertir en una franja del 2022 al 2024. Aquí, entre d'altres coses, els diners servirien per arranjar els camins o millorar els camins o la senyalització del camí de ronda? Camí de ronda, senyalització, il·luminació, també amb diferents espais, com per exemple Serrallo, posar carregadors elèctrics pels vehicles de diferents tipus. És tota una aposta, diguem, pel canvi de transformació energètica i per la digitalització. En aquest front litoral que vostè remarca tant i que jo crec que ho compartim tots els tarragonins, ja alguna zona o algun espai especialment no sé si dir-ne conflictiu o no, però com a mínim que provoca un debat, i a més déu-n'hi-do, sí, el debat aquests últims dies sobre la plataforma de formigó del Miracle. Sí, hi ha el gran elefant, no? Però aquí al mig hi ha el gran elefant que hi és, evidentment. I aquí què hem de fer? El que hem de fer d'una manera molt clara és que s'ha d'acabar sent el que és un mamotreto que ningú sap per què serveix i que, a més, fa nosa, a més, és inaccessible, etcètera, etcètera. Això és que està claríssim. D'una banda, això ho hem d'acabar i sigui com sigui, aquell espai ha de ser d'ús públic. Segona,
hem d'avaluar quines són les situacions, perquè hi ha bones opcions, hi ha propostes. Per tant, primer que res, benvingut al debat ciutadà, això sempre és molt important. El que passa que també hem de fer una valoració, valoració d'oportunitat, de costos, però el que està claríssim és que d'una manera o altra aquell espai s'ha de recuperar per la ciutadania. Amb els blocs de formigó o sense. S'acabarà mirant també les possibilitats reals econòmiques, perquè una cosa, evidentment, és presentar una proposta, un dibuix, una cosa és quantificar-ho econòmicament. Per tant, el que no farem serà prendre decisions que hipotequin 10 o 12 o 15 anys més sense que s'hi faci res. Per tant, allò serà, d'una manera o altra, una recuperació per la ciutadania. Però estaria d'acord en que aquella zona té un gran potencial i que d'alguna manera o altra hem de fer alguna cosa entre la plataforma i Miracle, els Fortins, tota aquella zona? És evident, i treballarem també diferents línies, també és de patrimoni, i treballarem amb el tema dels Fortins. És importantíssim. És importantíssim també entendre que és la platja segurament més urbana de la ciutat, de la que si vam succeeix, també, ara que hi ha la plataforma, molta gent caminant i molta gent doncs amb altres mitjans, però és la més pròxima al centre. Per tant, no pot ser que amb la platja així hagi hagut durant tantíssim temps un, jo que en diuen tothom, un mamotreto, la paraula feta ha fet èxit i sembla que tots entenem, un mamotreto inservible allà al mig. Per això aquest tema, evidentment, hi posarem solució. És només un tema econòmic, doncs, la decisió? Són diferents temes, eh? Hem de valorar doncs, l'impacte ambiental. Vostè mateix parla de mamotreto, vull dir que si no s'enderroca, seguirem tenint un mamotreto. Depèn de l'ús social que se'n faci. El que no té sentit és que hi hagi un bloc de formigó. Ara, si és un lloc, per exemple, renaturalitzat, amb espais verds, amb ombra, amb alguns serveis per a ciutadania, bueno, doncs ja té un altre ús. De totes maneres, vull dir, hem de mirar tots els usos possibles i totes les possibilitats reals d'intervenció. Perquè el que no podem fer, suposo, és anar fent plans de futur i que mai s'acabi executant res. No, volem acabar doncs, amb aquesta lacra que hi ha aquí, amb aquesta part tan sensible del flor litoral. En el pla de sostenibilitat turística, vostè ja ha esmentat, es parla del Serrallo. Quan es demanen diners, també seria per ajudar a convertir en zones de vianants alguns dels carrers del barri? Sí, efectivament, una de les propostes que tenim, que a més ja avanço, que farem amb diners dels fons o sense. És a dir, amb diners de l'Ajuntament o amb diners europeus? El compromís hi és, són els carrers interiors paral·lels, doncs convertir-los en carrers de vianants, soterrar el cablejat i generar, doncs, més activitat comercial. Jo crec que ara mateix és una demanda molt generalitzada al barri, he estat parlant de fa molt de temps, tenim els projectes molt avançats, jo crec que aquest tema, doncs, evidentment es farà sense ajuts o amb ajuts, però evidentment, clar, a la mesura que tens ajuts pots alliberar diners per fer altres coses, que les necessitats de la ciutat són moltíssimes, però aquest és un compromís fermíssim que ja hem parlat moltes vegades amb la gent del Serrallo. I encara el Serrallo, encara que sigui un tema de tota la ciutat, el tema gastronòmic, potenciar la gastronomia, perquè sembla que, malgrat els atractius i el potencial de la ciutat, no acabem d'esclatar com a ciutat gastronòmica. Sí. O vostè creu que sí? No. Jo crec diverses coses. Una que crec és que tenim un gran element, que és una de les millors salses del món per treballar el peix, que és el romesco, que és una meravella, amb el qual ja estem treballant-hi i que, evidentment, volem potenciar moltíssim més perquè jo crec que és un patrimoni culinari de la ciutat. Com a anècdota, fa molt poc temps he portat dues persones de fora al Serrallo perquè han vingut, així, en petit comitè, amb certa familiaritat, i una va ser el pedagog Francesco Tonucci i l'altre va ser president de la Generalitat, Pere Aragonès. Els dos vaig portar a menjar romesco al Serrallo, a diferents llocs, i els dos van quedar meravellats de la salsa. Podríem fer una falca de promocional, eh? Pues mira, jo crec que... Un vídeo promocional amb aquestes personalitats. Precisament en farem de vídeos amb aquest tema, i estem treballant-hi. Per cert, doncs, crec que tenim una gran salsa. Però a part d'això, jo crec que a Tarragona sí que és cert que no tenim cap estrella Michelin, cosa que ens aniria molt bé, i crec que fins i tot, per no donar noms, però hi ha algunes persones o alguns professionals que se la mereixen, perquè, vaja, sincerament, he dinat en altres llocs que en tenen i no tenen res a envejar els nostres restaurants, però tenim, jo diria, que una dotzena de restaurants d'un altíssim nivell, amb un preu, jo crec, molt bo pel que estan oferint i, a més, amb una professionalitat, amb una manera de fer molt bona. Crec que, en aquest sentit, sí que no tenim aquest gran estàndard, que potser un dia o un altre el tindrem, però també tenim un nivell molt alt
de restauració a Tarragona. I això cal posar un valor, perquè és veritat. I ja que estàvem parlant del Serrallo i de gastronomia i de la ciutat en general, però també vinculat al mar, li vull preguntar, abans s'ha esmentat el Port de Tarragona i de la col·laboració, vostès treballant amb el port, amb el tema dels creuers, tot això ha quedat parat el 2020 i el 2021, ara s'ha començat a recuperar, tenim el nou moll de Balears ja inaugurat, de cara al 2022 se suposa que vindran més creuers. Fins a quin punt l'arribada de creuers és una prioritat per vostès, o precisament això va en contra una mica d'aquesta idea de turisme sostenible de la que estem parlant, perquè precisament els creuers és un àmbit que alguns comencen a discutir per tema de l'emergència climàtica. Sí, bé, en primer carrer, assenyalar com a molt positiu que hi hagi un nou moll de Balears perquè arribin creuers, etc. A veure, el que és cert és que tot al final la vida és qüestió de proporcions. La nostra càrrega, he dit abans, la càrrega de turística encara no és ni molt menys alta, es pot suportar, i a més genera el turisme doncs dinamisme en altres sectors, en el sector comercial, restauració, fins i tot el sector del taxi, que també és un tipus molt complicat. Per tant, genera una activitat positiva. I al final és aquesta qüestió, és qüestió de tenir l'equilibri. De moment, no tenim cap problema amb els creuers. D'altra banda, el moll de Balears, per exemple, està ja equipat perquè puguin connectar de manera electrificada els creuers. Amb els creuers passarà com passarà amb altres sectors, que al final aquesta transformació energètica s'anirà aplicant. Cada vegada els aplicaran, perquè és que si no, els costos que generarà el propi consum de combustibles fòssils, amb tots els cànons que s'hi sumen a la seva utilització, faran inviable, per tant, el negoci. Per tant, estarem en una situació que també veurem una transformació energètica en el món dels creuers. Per tant, és millor posicionar-nos, estar-hi, compartir aquesta transformació, que no tancar-nos una porta, perquè el dia que aquesta transformació estigui plenament aplicada, resulta que no ens haurem posicionat. Per tant, aquesta feina s'ha de fer de manera coordinada, de manera equilibrada, i en aquest sentit jo crec que tenim camí per córrer, i crec positiu ara mateix que aquesta porta estigui oberta. En un altre àmbit, senyor Ricomà, des del Patronat Municipal de Turisme, en els darrers mesos s'ha decidit coorganitzar, participar directament en l'organització d'algunes activitats que ja s'estaven celebrant, com per exemple ara fa un parell de setmanes la Festa de l'Embotada, o ara, el proper cap de setmana, les jornades Tarragona 1800. Aniran per aquesta línia? N'hi haurà més? És a dir, vostès volen, com a patronat de turisme, implicar-se en l'organització d'altres activitats? Sí, efectivament. Jo el que li deia abans al principi una mica és que la nostra idea del turisme, que més compartida amb el sector, és que hem d'explicar allò que tenim, allò que som, allò que... Per tant, són camps per córrer aquests. Per exemple, l'Embotada és la festa del vi novell. Estem en una zona que tenim, diria que és la província, més denominacions d'orígens. Per tant, tenim un potencial vinícola enorme, i això ho hem d'explicar. I aquesta festa de l'Embotada jo crec que no va fer altra cosa que créixer, que sumar-hi més gent, que sumar-hi més zones de la ciutat, perquè bàsicament el que estem fent a Tarragona amb això és ser d'una manera o altra l'aparador, la porta a totes aquelles comarques de l'interior que són les que tenen la majoria de la denominació d'origen de Tarragona. Fins i tot l'ADO Tarragona també comprèn comarques de l'interior. Per exemple, l'Alt Camp, el Baix Camp, la Ribera d'Ebre, per tant, totes aquestes comarques de l'interior, que jo crec que tenim una gran oportunitat a través de l'endoturisme i del turisme en general des de Tarragona, i això ho hem d'impulsar. I clar, és aquest compromís que deia, explicar allò bo que tenim, allò que tenim nostre. I com que és molt potent, doncs jo crec que hi ha molt de camp per córrer. No ens estem inventant res, estem només posant en valor tot allò que tenim. I ara hi haurà, com deia, aquest cap de setmana les jornades de Tarragona 1800. De cara al 2022, vostès preveuen la possibilitat de participar-hi directament en l'organització i d'alguna manera donar més impuls a aquestes activitats de cap de setmana? Sí, efectivament, en la mesura del possible, perquè altres coses que volem fer, evidentment, és desestacionalitzar. I a més està claríssim que ja intentem, perquè ho estem fent, que cada setmana passin coses a Tarragona. Al final, hi haurà un moment que el que volem és que la gent sàpiga que si ve un cap de setmana a Tarragona tindrà moltes coses, molta oferta. Per tant, quasi que serà allò, a veure què em trobo. Quan arribem a aquest punt de vaig a Tarragona a veure què em trobo, jo crec que hem tingut un gran èxit. Tot això ho està fent vostè com a regidor de turisme des de fa 5 mesos sense gerent. De fet, portem gairebé tot el mandat sense gerent. Fins quan aquesta situació interna? Jo estic fent amb un equip de treball potent. Vostè està liderant políticament, evidentment, el patronat de turisme. Sí, políticament, però també és cert que el coneixement i les ganes i la il·lusió de la gent que està al patronat és molt gran. I el que estem fent ara mateix, una persona que està fent la coordinació, està fent la gerència, que
més a més, jo crec que ple de satisfacció no només meva, sinó del sector, i per tant, jo crec que hi ha aquest bon equip. A quin punt estem? Estem en el punt de que ara, amb el procés de selecció, ja hi ha la llista de mesos i no mesos, hi havia uns dies que em sembla que es va acabar tot just la setmana passada, perquè és persones que havia de fer alguna reclamació, i ara hi ha el tribunal, que no sé al final quan són els mesos definitius, però ara ja crec que a poques setmanes el tribunal ja decidirà qui és el gerent o la gerenta. En tot cas, jo és un procés que m'enviro amb molt de respecte des de la distància política i que no intervinc en absolutament res. Mm. Per anar acabant, un parell de qüestions, un parell de projectes importants que afecten la ciutat i el conjunt del territori i el sector turístic. Ciutat de Repòs i Vacances. Just abans de l'esclat de la pandèmia, es va presentar un projecte per acollir-hi perquè la Ciutat de Repòs i Vacances, tancada des de fa anys, fos un alberg juvenil i, en fi, es va presentar, si no recordo malament, 10 dies abans del confinament, d'aquell març del 2020 terrible, que tots recordem. Sí. Però tot allò ha quedat guardat en un calaix, sembla, aparentment. No. Hi ha hagut un canvi de govern, sí, i no sabem res. Bueno, potser no sabeu res perquè no m'ho explicat. Li demano que m'ho expliqui. No, sí, m'ho explicat, però de totes maneres, té el seu punt de complexitat, però va bé. És a dir, a veure, vaig al principi. Primer, hi ha un compromís des de la Direcció General de Joventut de tirar endavant l'alberg, i era abans i torna a ser-hi ara. Dic torna a ser-hi perquè s'ha hagut d'haver un petit. Primer que res, després de la pandèmia li va succeir doncs la renovació del govern català, que com vostè recordarà va durar molts més mesos del que seria desitjable. I hi ha un fet una miqueta que a veure si sóc capaç de fer-me entendre. La Ciutat de Repòs i Vacances, antigament Ciutat Residencial, va ser creada pels sindicats verticals, franquisme. I amb la transició va passar a la Generalitat al Departament de Treball, perquè bàsicament seguia aquesta línia des de treball a treball. A l'última legislatura, la Generalitat va unificar serveis socials i treball. Joventut estava dintre de serveis socials. Per tant, en aquell moment, la Ciutat de Repòs i Vacances estava dintre de tota la conselleria. Amb el nou ordenament de la Generalitat s'ha tornat a separar treball de serveis socials. Per tant, quedava escrita la Ciutat de Repòs i Vacances a treball, mentre que les competències de joventut estaven a serveis socials. I aquí el que s'ha fet ara és traspassar la competència, o diguem, traspassar la propietat o l'ús de Ciutat de Repòs i Vacances des de treball a joventut. Uh-huh. S'ha canviat de conselleria. Sí. I en aquest punt de conselleria ja hem estat parlant amb el director general de joventut, que té tota la voluntat de seguir tirant endavant el tema des d'aquest punt de vista d'alberg juvenil i familiar. I li han dit si hi ha pressupost, és a dir, el projecte estava presentat. Sí. Es recuperaria aquell projecte i hi hauria pressupost, sigui quan sigui, per tirar-lo endavant? Bueno, aquest projecte se farà. No sé si serà exactament igual o no, però el compromís de que es tiri endavant aquest projecte, almenys verbalment, hi és. I amb això estem treballant-hi. Perquè això des del punt de vista turístic, i per això li preguntava, tindria un atractiu important per Tarragona, perquè és un nínxol, no?, de població interessant. Per nosaltres és molt important, perquè el turisme, entre altres coses, també ha de ser democràtic, també ha d'arribar a moltíssima gent. Sostenible no vol dir elitista, ni vol dir no, vol dir que... Per tant, el turisme juvenil i familiar, que és el que fan, que són els que van normalment a l'alberg, són molt importants, i a més a més està en un enclau que és meravellós, a tocar de la platja, a més, molt aviat tindrà el bicicleta que el portarà al centre de la ciutat, a més, té una parada d'autobús a la porta. Jo crec que té tots els ingredients per ser un gran alberg. I és en aquesta línia que seguirem treballant. I un altre gran projecte que afecta, és competència del govern de Catalunya, és el projecte Hard Rock, el projecte de Vilaseca. Aquesta setmana hi ha hagut la polèmica. En principi, els pressupostos contemplaven una partida de 120 milions d'euros per la compra de terrenys. Després sembla que el govern es desdiu en les negociacions amb la CUP. I vostè, que és d'Esquerra Republicana, alcalde de la ciutat, com veu aquest projecte? A vostè li agrada el projecte Hard Rock? Jo crec que el projecte Hard Rock tenia una primera formulació que no agradava a ningú i després se va reformular d'una manera que jo crec que és molt més acceptable. Això d'una banda. D'altra banda, jo crec que aquella inclusió d'aquest punt com una partida d'inversions era una miqueta fictícia, o fictícia del tot, perquè el que feia d'un mer o altre la Generalitat és fer com un mecanisme instrumental que el mateix dia que comprava aquest feia aquesta inversió la cedia a una altra entitat. Per tant, no es podia considerar de cap manera inversió. O sigui, ningú ha plantejat mai, ningú es pot creure que la Generalitat hagi de posar 120 milions per urbanitzar allò. No, això no mai ha estat el seu optat. Per fer un paper instrumental,
Per tant, jo crec que en cap moment, allò era una inversió del territori. En aquest sentit, jo no sé per què hi figurava d'aquesta manera els pressupostos i crec que està bé que s'hagi reconsiderat. S'ha posat incloure-ho. I, per tant, vostè, si no es fa Hard Rock, el projecte Hard Rock... No, però si el tema no és que es faci, no es faci. El tema és que aquest paper instrumental, jo crec que la Generalitat no ha negat que el farà, però també és cert que jo no és una partida que s'hagi de gastar. De la mateixa manera que se'l gastarà, tornarà a ingressar. Per tant, jo crec que de cap manera es pot considerar que jo sigui una inversió com a tal que faci Generalitat. Per tant, jo crec que el primer pressupost jo crec que estava o mal explicat o que no, aquella partida, com a inversió al territori, no l'hem de considerar perquè no mai s'ha contemplat que es fes. Turísticament per Tarragona seria beneficiós un projecte d'aquestes característiques, creu? Doncs tots els projectes tenen les seves coses bones i dolentes. Jo crec, ja he dit abans, que la manera que es va reformular el Hard Rock, em sembla que ara és molt més acceptable que inicialment, infinitament més acceptable que al principi. Recordem-nos que al principi era una mena de platja de casinos. Allò era una cosa que convertirem això. Tot això s'ha reformulat, és una opció de turisme que no és la que Ciutat de Tarragona es planteja, perquè és una altra realitat, perquè estem parlant d'un nivell de places hoteleres, una història molt diferent, però en tot cas hem d'intentar, doncs, generar les màximes sinergies amb tot, i també, evidentment, les màximes sinergies amb Hard Rocks. Acabo, senyor Ricomà, el rovell de l'ou de la ciutat des del punt de vista turístic, el Pla de la Seu, mirant la catedral. Allà tenim al costat un edifici amb una situació que vostè i des de fa anys els tarragonins i les tarragonines el veiem amb aquella bastida que ens fa pena, per dir-ho suaument. Ja sé que és un tema d'inversió privada, però li pregunto si allà hi ha la possibilitat, pels seus coneixements com a alcalde, si en les converses que ha tingut amb els promotors hi ha la possibilitat de que allà realment algun dia hi veiem un hotel amb Encant, que era el projecte inicial, perquè, en fi, està, com dèiem, en un lloc emblemàtic davant de la catedral. Doncs hi estem treballant molt en sèrio, i ho dic perquè, clar, és que al final tot vas parlant de coses i en sèrio, de veritat, no són ganes de deixar uns pilotes fora, però és que són herències enverinades, però no de fa dos dies, de fa molts anys. Molts anys. Que hem rebut. Allí, ara mateix, la situació que generava allí, altres coses, era que per les excavacions arqueològiques i per tot els temes de protecció es feia difícil, doncs, generar determinats espais dintre l'hotel. Però, sense això, es pot fer. Estem treballant, de veritat, molt, molt pendents de quan se generi una oportunitat a través del Next Generation, que n'hi haurà d'inversió privada per temes de patrimonials i turístics d'anar cap allí. I aquesta és la nostra línia de treball, aprofitar aquesta finestra d'oportunitat que es puguin oferir els Next Generation. Això és una cosa pública o privada, que evidentment també hi ha aquest tipus de partides, i cap aquí treballem. Jo crec que és una de les poques possibilitats que tenim de que allò acabi sent el que havia de ser, perquè és que, a més, el problema no és només que pugui ser un hotel mancant, sinó el problema és que després de tants anys tancat, la regeneració d'aquest espai és molt complicat i molt costós. Per tant, estem fent tot el possible per vincular aquesta posició, doncs, amb una oportunitat també de Next Generation. Molt bé, doncs així acabem. El rovell de l'ou, davant del Pla de la Seu, davant de la catedral, que, sens dubte, és un dels llocs turístics més atractiu de la ciutat de Tarragona. Avui hem compartit aquesta estona del Bon Dia a Tarragona amb l'alcalde Pau Ricomà, en qualitat de president del Patronat Municipal de Turisme. Senyor Ricomà, moltes gràcies, molta sort, que vagi bé. Moltíssimes gràcies, un plaer. Gràcies a Pau Ricomà, avui alcalde i president del Patronat Municipal de Turisme. N'hem parlat d'aquest sector en aquest programa. El Bon Dia a Tarragona.